Em fiquen límits, però no tots, perquè tampoc vull que em fiquin límits, perquè és la meva vida, no la seva. Aventurera, misteriosa i una miqueta insegura. És a dir, abans, a la primària, jo em sentia inútil, però ho veia normal. Que és lo que tenim nosaltres, però que és no és res, ninguna enfermetat ni res, o sigui, tampoc. Quart. No ens podem veure tots. El quart. Espaguetis a la carbonara. Que no ets l'únic, que ets discapacitat. I tu veus que per mi és orgullós, això. Aquestes coses. Assumir la situació, perquè no canviarà això, no canviarà. Si no canvia una mica la societat, no veig possibles canvis. Jo diria això, intentar educar la gent en teoria perquè siguem més lliures i més espontanis.